Diuen que perquè t'agafin ganes de prendre't una bona cervesa, t'han d'ensenyar gent prenent el sol, onades, vehicles descapotables, una bona companyia, persones vestides a l'última moda, postes de sol, i una gran banda sonora. Sí, hi estic d'acord. Però jo crec que per a que te n'agafin ganes de veritat, també t'han d'ensenyar una cervesa d'aquí, feta a la teva terra, per pagesos d'aquí, amb un 100% d'ingredients naturals i cultivats als nostres camps. Ja no sé com més fer-ho, tio. Jo no sóc actor.